10:48 i avui ja ho han vist, ens acompanya en directe l'alcalde del Mas de Barberans, Josep Maria Lleissà. Molt bon dia de nou. Bon dia. En primer lloc li vull preguntar per la creació d'aquest ens de polítiques ambientals que s'ha de fusionar d'alguna manera els consorcis ambientals i de residus del Baix Ebre i del Montsià, tenint en compte que el dipòsit, l'abocador, es troba ubicat al Mas de Barberans. Com valoren des del seu ajuntament la creació d'aquest consorci únic o d'aquest ens ambientals, d'aquest ens de polítiques ambientals i de residus del Baix Ebre i del Montsià? Bé, en el seu dia el municipi del Mas de Barberans ja va ser un municipi solidari a l'hora d'acollir el primer abocador comarcal que vam tindre a la comarca, i pensem que ara també hem de donar un pas més i també ser solidaris en aquesta necessitat que ens porten els temps que vivim, i que pensem que és del tot necessari i imprescindible fer la unió dels consorcis per a, en els moments en què estem passant, poder abaratir el cost del que és el tractament de residus i la recollida de residus a la ciutadania. Són temps difícils, són temps complicats, els residus han baixat molt la seva quantitat i pensem que és del tot necessari. També som conscients que és complicat perquè és ajuntar dos consorcis, ajuntar també el CODE, i que hem de crear un nou ens que sigui el suficientment fort, que comenci a caminar el suficientment lliure de càrregues per a que tingui la potència necessària perquè tingui la viabilitat suficient. Pensem que aquest nou consorci ha de reconèixer també la solidaritat que sempre ha tingut el poble de Mas de Barberans amb el tema de residus. Per tant, d'una banda, caldria resoldre el deute que acumulen alguns ajuntaments del Baix Ebre amb el Consorci de Residus del Baix Ebre, i de l'altra potser revisar les compensacions que rep el municipi de Mas de Barberans pel fet de tindre l'abocador al seu terme municipal. Sí, jo no voldria entrar ara tampoc en concretar si hi ha un municipi d'aquí o d'allà que deu. El que sí que faig hincapié en que els ens a l'hora de fusionar-se han d'entrar lliures de càrregues, siguen del Baix Ebre, siguen del Montsià, siguen del CODE, perquè no podem crear un nou ens que ens arrossegui càrregues dels ens anteriors. I també és cert que el fet de que entre molt més volumen de càrrega, que hi hagi més trànsit per les carreteres del Mas de Barberans, ens suposarà un risc i suposarà també una càrrega afegida de cara a la ciutadania, que creiem que això s'ha de recollir també en aquest nou consorci a crear. En la situació actual, l'Ajuntament de Mas de Barberans rep un cànon anual per cada tona que entra de residus a l'abocador, o és un altre sistema? Inicialment era així. En la davallada dels residus que es va adoptar un altre sistema, i ara és un cànon únic anual que se rep amb la revisió de l'IPC que es va fent així des de fa uns anys ja. Ho rebem normalment amb liquidacions semestrals i és independent del tonatge que entra. Canviem de tema, si vol. Amb motiu del balanç dels 2 anys d'aquest mandat municipal, vostè ha reclamat sobretot a l'Agència Catalana de l'Aigua la construcció de la depuradora del Mas de Barberans. En quina situació està aquest projecte i per què no tira endavant? Bé, el tema de l'aigua i de l'Agència Catalana de l'Aigua, i no sols de l'Agència Catalana de l'Aigua, sinó de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebro, és un tema complex i complicat. Clar, una mica la gota que va fer vessar el got va ser que ara, des de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebro, ens van dir que segurament ens haurien d'augmentar el cànon que ens cobren per vertidos fins a gairebé triplicar-lo. Un dels motius perquè ens triplicaven aquest cànon era perquè ens aplicaven un coeficient multiplicador, perquè el municipi de Mas de Barberans no teníem depuradora. Clar, això és difícil d'entendre i difícil d'explicar als nostres ciutadans, perquè el municipi de Mas de Barberans ve pagant religiosament el cànon de l'aigua des de la seva creació. Vam estar mirant números darrerament, podem estar parlant que un municipi que no arribem als 700 habitants portem liquidats a l'Agència Catalana de l'Aigua entre 150 i 200.000 euros des de la creació del cànon.
Nosaltres som conscients que que el cànon no és un impost finalista, sinó que va a un pot comú i que llavors des d'uns altres llocs se decideix on se destinen aquests diners. Clar, hem tingut la mala sort que al Mas de Barberans encara no li ha tocat que es destini per a fer-li la depuradora que ens solventaria alguns d'aquests problemes. Però clar, una cosa és que encara no ens hagi tocat, que probablement no hem protestat, perquè encara ho hem demanat reiteradament, que al Mas no tenim la depuradora, s'han fet projectes, ha estat en estudi, però el cert és que no la tenim. Però clar, que ara se'ns aplica per un altre organisme de Conca un cànon que ens triplica perquè no tenim depuradora, és una cosa que és bastant difícil d'entendre. I clar, que des de les administracions superiors se'ns digui que la solució és augmentar les taxes al ciutadà, doncs pensem que pràcticament no és ni ètic. No és ni ètic que reclamem al ciutadà una taxa superior quan el ciutadà ve pagant religiosament des de fa molts i molts anys una taxa per depuració d'aigües, que no és ja t'he dit que no és un cànon finalista, però se destina a l'ACA aquest impost. Clar, ara em podries preguntar i què us ha fet l'ACA en aquests diners al vostre poble? Jo et diré que no ens ha fet res, però no ens ha fet res ni l'ACA ni la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Per exemple, ara hem tingut aquests dies uns aiguats importants. Les afeccions que fan des dels barrancs, des de les lleres que gestiona l'Agència Catalana de l'Aigua, aquestes afeccions tinc el regidor de Camins treballant amb la brigada municipal per a poder fer que els pagesos puguen arribar a les seues finques. O sigui, que quan tenim un problema amb l'aigua, qui han de resoldre els problemes de l'aigua són els ciutadans del poble. Se paga religiosament el cànon, però a més d'això ens diuen que com els que ens han de fer la depuradora no ens la fan, doncs que ara ens triplicaran un altre cànon d'un altre organisme, que clar, que aquí no sabem ja en quants organismes paguem amb el tema de l'aigua, perquè paguem a l'ACA, paguem a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, i al meu poble sempre hi ha una dita que diuen la gent gran, que sempre diuen a pagar poca roba. A pagar els de poca roba. I a vegades tens la sensació de que és ben bé així. Per tant, les administracions superiors, en lloc de resoldre els problemes, en donen més. És el contrari del que hauríem de fer. De fet, la meva queixa principal, nosaltres som conscients de com estan les administracions superiors, pel motiu que sigui, ja no volem entrar perquè s'ha arribat aquí. Nosaltres som conscients que són així. Per això no anem a demanar-los diners, no anem a demanar diners quan probablement dins del que es paga per aquests cànons, part d'això hauria de servir per a solventar els problemes que ens fa l'aigua. No els anem a demanar diners, sinó que ens resolem nosaltres. Clar, el que ens sobta, el que ens indigna una mica, és que ja que no ens resolen els problemes que tenim, que a més ens vulguem fer pagar per uns problemes que no són tampoc culpa nostra, perquè clar, nosaltres ja voldríem tindre una depuradora, ja voldríem que les aigües que aboquem a les lleres estiguessin depurades i ho venim demanant per activa i per passiva durant molts i molts anys. Però clar, es veu que al poble del Mas de Barberans encara no li ha tocat tindre la depuradora. Mentrestant, les aigües residuals del Mas de Barberans, de 700 veïns, a on aboquen? Aboquen en aquests moments ara s'ha fet barranc, però era una finca de propietat privada i acaba anant al barranc. Amb els prejudicis ambientals que això pot provocar. Evidentment. Insistim, mentrestant, el Mas de Barberans ha pagat religiosament aquestes taxes de depuració. I de fet, clar, quan podíem dir no ho paguem perquè considerem que és un impost injust, que penso que no és la filosofia que s'ha d'aportar, que si ho marca la llei s'hauria de pagar, però podria arribar a entendre que la ciutadania del Mas em reclamés, escolta, estem farts de pagar aquests cànons que paguem perquè no se'ns faci res i a més ara ens tingueu que pujar el rebut de l'aigua. No ho paguem. Clar, les administracions superiors ho tenen molt fàcil perquè del que rebem dels fons de cooperació, dels fons estatals de cooperació,
Sí, dels que ens toquen ens diuen, escolta senyors, mire, aquest any no els tocaran estos calés, aquest any els tocaran estos calés menys els que deuen a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebro, a l'ACA o on sigui. Llavors, clar, ens veiem lligats de peus i mans sense quasi ni peu de recurs tampoc. De fet, la Generalitat deu diners a l'Ajuntament del Mas de Barberans. De quina quantitat estem parlant i com els ha afectat este deute, aquesta morositat? Bé, la Generalitat en aquests moments tenim un deute nosaltres reconegut sobre uns 180.000 euros. D'estos 180.000 euros podríem estar parlant de que quasi 60.000 euros hi estan penjats a Economia i Finances sense programar. I clar, pots imaginar perfectament com el deute este pot influir, el Mas de Barberans pot influir tant com probablement en el deute reconegut que tenim. Si el fessin efectiu, pràcticament no tindríem deute financer a l'Ajuntament del Mas de Barberans. És tan fàcil com això. Estem parlant de deute que venim arrossegant algun en concret des de l'any 2010. Tot i així, quines actuacions destacaria d'esta primera part del mandat? Bé, aquesta primera part del mandat hem anat fent coses, però el que passa és que som conscients de la situació en la que estem, tot i que sempre hem sigut molt prudents a l'hora d'elaborar els pressupostos i a l'hora de racionalitzar les despeses. Hem començat la segona fase d'arranjament dels escales al municipi, que és una cosa que teníem pendent de l'altra legislatura i que entrem dins el PUOS, este últim PUOS que vam fer, i les estem tirant endavant. I després pràcticament estem fent més tasques de manteniment i de solventar els problemes que ens donen els diners que no ens arriben de fora. Per exemple, uns diners que ens venien molt bé, que ens arribaven de fora, els diners que ens venien de la Mancomunitat de la Taula del Sénia, i que estos anys, en estos diners havíem pogut arreglar camins del municipi, camins importants, camins molt utilitzats i que ens havien vingut molt bé. Clar, això ara ha desaparegut, la dotació de la Mancomunitat de la Taula del Sénia s'ha quedat reduïda a la mínima expressió i ara ens trobem que el manteniment íntegre d'aquests camins, o si s'ha de fer algun nou, ha de passar íntegrament per les arques del municipi, tot i que ara s'està estudiant de signar un conveni amb el Consell Comarcal per si es pot fer alguna cosa també en aquest sentit, però mai sense arribar a les quantitats que estàvem parlant quan els ajuts que ens venien de la Taula del Sénia. Per tant, clar, cal ser prudents, que hem estat estalviant per als imprevistos que ens van sorgir en aquests anys. De fet, fa no res, ens va caure un terraplè detrás de la piscina pel tema dels aiguats i l'hem tingut que començar a fer nosaltres inicialment sense cap ajuda. Hem demanat ajuda a la Diputació, una ajuda extraordinària de la Diputació, que encara a hores d'ara no està resolt, però clar, nosaltres l'hem de fer, perquè és un risc, no podem obrir les piscines en aquesta contingència que tenim. I bueno, en aquesta dinàmica estem treballant. Són temps difícils, són temps complicats i que pensem que és mantindre una mica el que tenim i ja està. Tenint en compte aquesta situació, quins són els projectes, les actuacions que consideren prioritàries per al que queda de mandat? Pel que quedava demandat, pràcticament, com bé t'he dit, seria una tasca d'inversió, pràcticament se quedaria reduïda a la mínima expressió i seria un manteniment de les inversions que tenim fetes a hores d'ara i fer-les viables, fer-les possibles. Vull dir, si hem d'arreglar, de fet vam consolidar el talús que hi havia enfront de l'Ajuntament on estaven vam fer uns pàrquings, això ho vam consolidar el talús, ho vam fer també al començament d'esta legislatura i han sigut, però estem parlant sempre d'obres de més petit calatge, més petita inversió. De fet, hem demanat també, per si fos possible, fer l'ampliació
de l'Ajuntament, que és una obra que tenim pendent, perquè la casa que tenim al costat de l'Ajuntament és propietat de l'Ajuntament. És una casa que ens podria vindre molt bé per a posar a la millor una sala de reunions per a les entitats o per a poder destinar als jovens perquè tinguessin una sala que fa molt de temps que ens reclamen, però clar, la podrem fer en el que queda de mandat. A mi m'agrada ser realista, menys que no està al sac i ben lligat, no m'agrada dir-ho. I a hores d'ara és difícil comprometre's a que en el que queda de legislatura aquestes actuacions se podran fer. Per tant, vull ser molt prudent, manteniment de les infraestructures que tenim i anar veient si podem anar recollint els diners que se'ns deuen de fora. Li vull preguntar també per la declaració de la Reserva de la Biosfera per a Terres de l'Ebre, per part de la UNESCO. Com ho pot aprofitar Mas de Barberans, que és un municipi que forma part del Parc Natural dels Ports? De fet, forma part i som una de les portes d'entrada al Parc Natural. Jo crec que ha de ser un segell de qualitat que ens ha de fer ressorgir, ens ha de fer valdre el tema turístic, ens ha de donar aquest segell que tal vegada ens falta una mica, no només al Mas de Barberans, sinó una mica els pobles que formen part del Parc Natural d'aquí, del Parc Natural dels Ports. Per què? Perquè el turisme sempre, quan se parla de turisme i de parcs naturals relacionats aquí a l'Ebre, sempre sembla que parlem més del turisme del Parc Natural del Delta, el Parc Natural del Delta. També és veritat que fa uns anys, molts més anys, que està en funcionament que nosaltres. Crec que nosaltres hem de donar aquest pas més, potenciar aquest bé natural que tenim i poder fer que el turisme que ens vingui sigui un turisme de qualitat i que els pobles que vivim directament relacionats amb el Parc Natural ens pugui fer també que econòmicament sigui un impuls per a contribuir, si no com a ingrés principal, sí per a poder contribuir a un reforç a les economies familiars que estan a hores d'ara molt maltretes. El Mas és un de les portes d'accés al Parc Natural dels Ports. Quines inversions caldria fer per potenciar aquesta porta d'entrada des de la comarca del Montseny? De fet, una cosa que venim demanant ja fa reiteradament i des de fa molt de temps és que ens haurien d'arreglar les senderes que teníem que surten d'allí del Mas i que van pel parc. Per què? Perquè un dels atractius que tenim indubtable en el nostre parc natural és el senderisme, les sortides a peu i aquestes senderes a hores d'ara se mos estan perdent. Inclús la gent del Mas, la gent que es coneix el terreny i això, té dificultats en accedir a certs llocs perquè les senderes se mos estan perdent. Clar, nosaltres som conscients també de la situació del parc natural. De fet, quan te comentava que un dels deutes que teníem en la Generalitat ve del 2010, prové precisament del medi ambient, és de l'ajut que teníem del Parc Natural que es va demanar el 2010. Nosaltres som conscients de les dificultats que té el Parc Natural, de les dificultats que té les brigades del Parc Natural per a fer aquestes tasques, però pensem que això seria necessari, perquè si volem oferir un parc atractiu que sigui per al visitant, que vingui a veure'l i que li agrada caminar, que li agrada que a l'acabat de caminar vagi als pobles, faci una mica de turisme de qualitat, hem de tindre els llocs ben adescentats, ben curiosos i també no només pel turisme, sinó pel risc que pot suposar en anys com enguany, que ha sigut un any de molta neu, que ara si vas no només per les senderes, sinó puges dalt del tot del port, els arbres hi ha una trencadissa de rames molt i molt important, que això pot fer que a l'estiu, si és un estiu calorós, molt calorós, això pot ser una bomba de rellotgeria per al parc. S'hauria de fer una tasca de neteja, de desbrossament important aquí. Quina seria la solució? A curt termini probablement desbrossar-ho i fer una mica de neteja. A mig i llarg termini potser s'haurien d'estudiar altres coses. Aquí hi havia una gent que antigament i tradicionalment la gent dels pobles vivia en petits ramats als ports i aquests ramats feien una tasca molt i molt important, que era que es menjaven els sotaboscs, netejaven les... Clar, això en el seu dia
no vull entrar en els motius pel que es va fer, aquesta gent van desaparèixer del parc. Després m'hem donat compte que aquella gent no sols no eren un inconvenient per estar allí en aquell ecosistema, sinó que hi feien un gran bé. Probablement a mig plaç o a llarg plaç mos hauríem de plantejar si aquesta fora una solució altra vegada, per potenciar una mica també l'economia, que potser una persona o dos o alguna família dels municipis hi pogués viure, i per altra banda també de poder tindre els paratges naturals estos ben cuidats i nets, sobretot el sotabosc. Parlava de la situació de les senderes, la importància o el fet que és interessant fer rutes a peu des del Mas de Barberans. Tenen, crec, una ruta per les fonts naturals del terme, unes fonts que deuen estar esplendoroses d'estiu, tenint en compte que ha sigut un any molt humit, no? La veritat és que ara, com dic jo sempre, dona goig sortir al camp perquè ha sigut una primavera que tot, i les malifetes que ens ha fet pels camins que ens porta molts i molts de mals de caps, la vegetació està preciosa, els camps estan preciosos, les fonts brollen en tota la seva esplendor. L'any passat vam tindre un estiu molt complicat, molt sec, que vam passar l'estiu no sabent si hauríem de fer restriccions d'aigua potable al municipi. Pensa que l'aigua potable ens ve d'unes fonts que brollen a 14 quilòmetres del municipi i venen per una sèquia fins al poble. L'any passat va ser un any extremadament sec. Enguany la sortida de les fonts brollen a tota la seva intensitat i ens arriba aigua en quantitats importants al municipi i estem en aquest sentit molt contents. Un altre atractiu del Mas de Barberans pel que fa al turisme rural o fins i tot cultural és el Museu de la Pauma. Organitzen una sèrie de tallers durant tot l'estiu. A més, suposo que deuen també estar preparant la nova edició de la Fira de les Fibres Vegetals, no? Sí, de fet, el museu ja en el seu moment, quan es va crear, ja no li vam voler dir museu perquè és un centre de desenvolupament rural, perquè realment el que pretenem és que sigui això, volem que sigui un centre de desenvolupament de la vida rural al poble. I sí, és cert que estem fent tallers no sols durant l'estiu, sinó durant tot l'any s'estan fent tallers programats de diverses temàtiques. De fet, ara se n'estava fent uns cursos sobre màrqueting digital. El màrqueting digital al Mas de Barberans. O sigui, és un tema que s'ha treballat. La Montse Peñarroya, que és un personatge de primer nivell en aquest tema, és la que està fent el curs i junt en això l'artesania, per supost, durant tot l'any tenim artesans de reconegut prestigi que ens estan fent tallers i que tenen una molt bona acollida, no només per a la gent del municipi, sinó per a la gent de fora que ens ve a veure. Per tant, és un reclam també per a aquesta gent, per a vindre al municipi, per a vindre al poble, per a conèixer-lo i per a fer una mica de poble també. Una cita important, com deia, és esta fira que es fa el primer cap de setmana d'agost. Sí, el primer cap de setmana d'agost i estem treballant intensament en ell. Jo m'atreviria a dir, sempre ho dic, que nosaltres tenim la nostra festa major que fem a l'abril, però si hi ha un acte fort i potent al municipi durant l'any és la Fira de les Fibres Vegetals. I ho és perquè probablement és l'aconteixement, l'acte en el que tenim més gent durant 2 dies al municipi. Ens poden arribar a passar entre 8 i 10.000 persones entre un dissabte i un diumenge a un municipi com el Mas. Vull dir, això la veritat és un èxit. I també estem molt contents perquè els artesans que ens venen a veure cada any destaquen la qualitat de la fira i estan molt contents en tornar-hi. De fet, ens tenim que plantejar ja en que totes les demandes que ens venen no les podem recollir totes, sinó que hem d'anar fent tria per a poder-los encabir una mica a tots i continuar en la qualitat de la fira que puguem oferir. Molt bé, ara són les 11:12 del matí, estem en directe a Canal 21 Ebre, a Primera Columna. Farem ara una pausa per a la publicitat, però tornem de seguida per continuar parlant amb l'alcalde del Mas de Barberans i també per veure les portades de la premsa del dia. Fins ara mateix. Bon dia de nou, Primera Columna, Canal 21 Ebre. Reprenem el programa que començàvem a les 10:30 del matí i que vostès també poden veure en redifusió més tard, a partir de la 1 del migdia i també a la tarda, a partir de les 4.
estem parlant avui en Josep Maria Lleixà, l'alcalde de Mas de Barberans, i repassarem amb ell les portades de la premsa del dia. Comencem per la primera plana del diari Ebre, l'edició brenca del Dia de Tarragona, perquè podem veure en portada els efectes de la forta tempesta que hi va travessar les Terres de l'Ebre, amb registres molt importants en diferents poblacions, al Mas de Barberans, per exemple, a Tortosa, a Aldover, van caure molts de litres en molt poc temps. Veiem, com ja és habitual, aquesta inundació de l'Eix de l'Ebre al seu pas pel barri tortosí de Ferreries. Aquí, sota de l'actual pont de la Via Verda, un vehicle va quedar atrapat, tot i que el conductor no va patir danys. Este xàfec intens que va inundar Tortosa, també altres punts de la ciutat. Li vull preguntar al nostre convidat d'avui pels efectes en el seu municipi. Van tenir danys importants perquè és que ja plou sobre mullat. Sí, de fet, enguany ha sigut una primavera molt i molt plujosa, però fins ara, fins a aquesta última pluja i l'anterior, no ens havia fet danys tan importants als camins. De fet, ahir a la tarda el regidor de Camins volia anar a mirar-ho in situ sobre el terreny i la veritat no va poder anar encara per les malifetes que hi havia. Este matí estava previst que es passés adjunt en la brigada per a veure tots els danys que havien ocasionats als camins, que preveiem que seran altra vegada importants. I com bé dius, plou sobre mullat perquè estem parlant, han fet a finals d'abril, començaments de maig, vam arreglar 2 camins de manera consolidada i ferma, i aquests 2 últims aiguats molts ha destrossat altre cop. I és treballar sobre feina feta, però ja ho sabem, un poble com el Mas, estem parlant que tenim pràcticament 100 quilòmetres de camins veïnals i que és del tot imprescindible que els tinguem en condicions òptimes, perquè és per on els pagesos arriben a les seues finques i és el seu mitjà de vida. Per tant, sí o sí, hem de fer. Si la meteorologia ens desfà, nosaltres farem el possible per a tornar-los a fer. Seguim parlant d'aigua perquè, ja ho hem explicat també a la part de l'informatiu, Arias Cañete, el ministre d'Agricultura, titlla d'impossible el cabal ecològic que vol Catalunya per al tram final de l'Ebre. Diu al Senat, en resposta a una pregunta del senador tortosí Ferran Bel, que la fixació dels cabals ambientals que ha fet la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre s'ha fet seguint criteris científics i també els preceptes de la Directiva Marc de l'Aigua, de la Directiva Europea, i que, en canvi, les conclusions de la Comissió per la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre, per tant, els cabals ambientals que es demanaven des del territori, que també va demanar la Generalitat i fins i tot el Parlament de Catalunya, estan fora de tota lògica. No sé si vol comentar aquestes declaracions del ministre, perquè d'alguna manera tots ens esperàvem aquest tipus de resposta per part del ministre. De fet, moltes vegades quan els polítics entrem en qüestions o s'entra en qüestions d'anàlisi tècnic, moltes vegades se corre el risc d'errar-la. I penso que és un dels casos, però venint de la persona que ve tampoc, la veritat és que no ens sorprèn i ens podíem esperar que la seva resposta aniria en aquests termes. Més temes a la portada del diari. Els Rodalies seran trens llançadora entre Reus i Tarragona, en canvi l'Ebre queda una altra vegada fora del projecte. Ahir la plataforma Trens Dignes va emetre un comunicat afirmant que una vegada més s'està discriminant el nostre territori, les Terres de l'Ebre. Altres qüestions, el Verge de la Cinta, l'hospital de referència, té 2.142 pacients que esperen operar-se, per tant en llista d'espera. El govern, d'altra banda, deu 110 milions als 190 ajuntaments de Tarragona, de la província de Tarragona, i ja hem explicat quin és el deute que deu la Generalitat, que té la Generalitat amb l'Ajuntament del Mas de Barberans. La Vanguardia, desbordado, és el titular per explicar les inundacions a la Vall d'Aran. El riu Garona es va desbocar ahir. Les notícies d'este matí són que ja ha començat a baixar el cabal, per tant comencen a respirar a la Vall d'Aran, i que això va obligar a desallotjar fins a 300 persones. La impressionant crescuda del riu Noguera Pallaresa també va provocar un important insurt als veïns del Pallars Sobirà.
El govern puja l'impost de transmissió patrimonial, el gravament per la compra d'habitatges de segona mà també passa del 8 al 10%, i la COE que reclama a Rajoy que no apuja la pressió fiscal. D'una banda, pugen els impostos, en aquest cas un impost per part de la Generalitat, i la COE, la patronal, que demana a Rajoy que no puja els impostos. És ben curiós també això perquè fa no gaire, la setmana passada o l'altra, sortien des del govern d'Extremadura dient que estaven disposats a baixar el tram autonòmic de la seva declaració de la renda. I ara esta setmana ens despertem en que aquí a la Generalitat s'han de pujar els impostos per poder fer front. Penso que aquestes coses és injust i penso que independentment ja de la ideologia que puguem tindre, és molt difícil d'explicar a la ciutadania aquestes coses. És molt difícil d'explicar perquè o som un territori comú o no ho som, o les normes són igual per a tots o no ho som, però quan en uns territoris apliquem uns criteris i uns altres, penso que això als nostres ciutadans, als nostres veïns, és molt difícil d'entendre. I més en els temps que corren. Abans potser passava més, però en els temps que corren és molt més difícil d'explicar. El punt avui, al límit, la Val d'Aran, la pluja i el desglaç desborden els rius i obliguen a evacuar unes 500 persones. Veiem aquesta imatge de les restes d'un pont destruït per la violència del riu Garona. Mas-Colell es resigna a una puja tributària, ho explicàvem, el govern incrementa el tipus de l'impost de transmissions patrimonials fins al 10% i anuncia la recuperació o la creació de tributs per aconseguir més ingressos. Declaracions de Miquel Barceló, el pintor balear, que diu que el que està passant amb el català és terrible. Veiem també el periòdico que opta evidentment per les inundacions als Pirineus, la Vall d'Aran desbordada. Centenars de persones són desallotjades per la crescuda dels rius a causa de la pluja i el desglaç. De Guindos controlarà les clàusules terra abusives, són les conseqüències de la sentència del Suprem. El ministre exigeix al Banc d'Espanya que supervise les condicions de les hipoteques. Economia calcula que els bancs necessitaran una injecció de 2.000 milions. Mas apuja l'impost de les vivendes de segona mà. I també veiem la portada, la primera plana del diari Ara, també amb aquesta imatge del pont esfondrat per la força de l'aigua del riu Garona, aquestes riuades al Pirineu, aquestes barrancades, sobretot a la Val d'Aran. Wert restringeix les beques, el ministre redueix dràsticament els ajuts a estudiants de batxillerat i FP. La frustració de la classe mitjana encén el Brasil. Duran i Lleida ja prepara el seu relleu, es parla de l'actual conseller d'Interior, de Ramon Espadaler. La taquilla dels cinemes cau a mínims històrics. És l'altre tema destacat a la portada del diari Ara. Tenim temps també de repassar les portades de la premsa digital. Comencem per marfanta.com, diari digital de Terres de l'Ebre. La plataforma augura un estiu i una tardor moguts amb l'aprovació del nou pla hidrològic de l'Ebre. Trens Dignes adverteix que l'acord Vila-Pastor sobre Rodalies discrimina de nou les Terres de l'Ebre i l'Aldea organitza la primera jornada de promoció econòmica on presentarà el seu pla municipal d'empresa i treball. Tot sigui, passem a veure la portada de VilaWeb. El Parlament Europeu reconeix el català com a llengua en perill de desaparició i també informa VilaWeb que el valencià és un llenguatge ibèric segons una proposició delirant del PP a les Corts Valencianes. Passem a veure també la portada de les notícies. Frank de la Jungla vol el passaport català, el presentador de televisió és de Lleó, però es considera molt catalanet. Polèmica també perquè un escriptor, en concret el guionista Jair Domínguez, vol que morin de forma horrible tots els membres de la Roja, considera que és el que necessita Espanya per reaccionar. Passem a veure també la portada de Nació Digital. naciodigital.cat titula que el boicot al pacte pel dret a decidir causa l'enèsima crisi al PSC
i també informen que comença a baixar el cabal del Garona i l'Aran respira alleujat. I finalment al singulardigital.cat, prova pilot per deixar de pagar a la Hisenda espanyola un centenar d'ajuntaments de l'AMI, de l'Associació de Municipis Independentistes, començaran a pagar al juliol els impostos a l'Agència Tributària Catalana. Bé, fins aquí el repàs a la premsa del dia, fins aquí també la conversa d'avui amb Josep Maria Lleissà, alcalde del Mas de Barberans. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies per ser avui en directe al plató de Canal 21 i fins una altra. Fins la propera. Fins una altra.